Yo soy Quique Vidal y de Lies Jaume I d'Ontinyent. Yo soy Antonio García y vengo de la SAI Alcoi. Y esta semana hemos estado en aquest proyecto que es de supercondensadores. Ahora el meu company explicará más o menos qué es un condensador, porque es una paraula básica en, tota la exposició. Sí, como ha dit del meu company Quique, nosaltres hem de saber molt bé la paraula condensador perquè anem a parlar sobre ella durant tot el projecte. I el condensador és un dispositiu elèctric que s'encarrega d'emmagatzenar molta energia elèctrica i en el cas del supercondensador és el que anem a parlar durant l'exposició. Sí, passem. I el supercondensador, com anava dient, que és el que anem a parlar durant aquesta exposició, és un dispositiu elèctric que també emmagatzena energia i s'encarrega d'emmagatzenar més de 0,6 faradis. I els objectius principals que teníem en aquesta setmana són els següents que vegeu ahir. Primer que res, obtenir materials que es comporten com condensadors. En aquest cas vam utilitzar dos materials sintètics conductors, el polipirrol i la polianilina, i caracteritzar-los, que consisteix a veure les seves característiques davant d'una resposta elèctrica. Utilitzant dues tècniques, la química i l'electroquímica, la química primer per al polipirrol i l'electroquímica per a la polianilina. Expliques. Sí, com ha dit bé Quique, durant aquests 4 dies al Practicum 2016 hem practicat amb els dos processos molt importants que són el de síntesi i el de caracterització. El de síntesi el que fem és crear un polímer, en aquest cas de forma electroquímica, que és la polianilina, i de forma química, que és el que jo explicaré després, que s'encarrega del polipirrol. Després, la caracterització, que és analitzar les seues mostres, les que hem creat, els polímers, i veure les seues característiques, les seues propietats, etc. A més, dins de les caracteritzacions tenim tres components, que es poden anomenar treball, el contra i la referència. Però nosaltres anem a anomenar l'ànode, el càtode i la referència. L'ànode és en un procés d'oxidació el que fa és perdre electrons, el càtode en un procés de reducció el que fa és guanyar electrons i per tant el seu estat d'oxidació és menor i es referència és un potencial d'equilibri conegut, és a dir, que nosaltres coneixem el seu valor numèric i que per tant es pot mesurar. Les diferents referències que hem utilitzat durant el practicum podrien ser el clorur de plata, el plata, el platini, etc. Hi ha alguns exemples dels electrodes. I aquestes són les dues tècniques que hem utilitzat per a sintetitzar els materials, que són la química i l'electroquímica. La diferència principal entre una i l'altra és que en la química tenim un monòmer al qual hi afegim un mediador, és a dir, tenim un monòmer, en aquest cas el polipirrol, li afegim una substància, el clorur de ferro, i el que ens dona és la substància que volíem, el condensador. En l'electroquímica tenim el monòmer i sense afegir res, només aplicant una diferència potencial, són capaços de sintetitzar el condensador. Tenen unes diferències i uns avantatges, com són que la química permet utilitzar substrats conductors o no conductors. Podríem, en comptes d'haver utilitzat la fibra de carboni, que és conductora, haver utilitzat qualsevol plàstic. En l'electroquímica els substrats han de ser conductors perquè hi ha una reacció elèctrica. I l'electroquímica té els avantatges següents, que és més econòmica, no genera cap residu i podem controlar el procés mitjançant la diferència de potencial que li apliquem. Amb la química van sintetitzar el polipirrol i amb l'electroquímica la polianilina. Tot és sobre fibra de carboni. Bueno, jo vaig explicar la part química del projecte, que era la creació de polipirrol, i com és un polímer, doncs es crea a partir d'un monòmer, que en aquest cas és el pirrol, a partir d'un mediador oxidant, que és el clorur de ferro, i a partir d'un dopant, que és el POM. I a partir de la següent diapositiva podem veure la seva estructura química i veiem com a partir d'una pinça que estem agafant un carbó activat a la creació de polipirrol el que fa és adherir-se a aquella fibra de carbó activat. Després, el que fem, després de la síntesi, el que hem parlat abans és la caracterització, és a dir, analitzar la nostra mostra i veure les seues propietats, les característiques que té, etc. En aquesta part el que fem és una espècie de muntatge que és bastant fàcil però difícil d'explicar, que el que fem és, amb el carbó activat que teníem, fem 6 cercles.
Amb aquests sis cercles es dividim en dues parts. Per una part, per la part esquerra tenim tres cercles, els quals afegirem un àcid sulfúric. Per la part dreta també tenim tres cercles de carbó activat amb polipirrol i H2SO4. Enmig tenim una fibra de vidre també amb H2SO4, és a dir, àcid sulfúric, el que farà serà un intercanvi iònic entre els tres cercles i tres cercles. I als extrems tenim una estructura circular que està formada per or als extrems de l'esquerra i al de la dreta, que el que farà és que la corrent siga constant i que es mantinga. Després, el que fem és la caracterització, que és quan tenim el muntatge que abans hem explicat, el connectem a un potenciostato galvanostato i el que fem és aplicar-li una voltometria cíclica. És a dir, que el procés, que el potencial d'energia que apliquem és constant, és variable, perdó, i fem un cicle. Aleshores, el procés d'oxidació i reducció es repeteix, com podem veure a la gràfica, i a més, per aquesta part es fa el procés d'oxidació i per aquesta el procés de reducció, és com un cicle. I a més, els components que abans havíem explicat, és a dir, els electrodes, és a dir, l'ànode i el càtode, canvien els seus rols segons estem en el procés d'oxidació o en el procés de reducció. I així, a l'aplicació del polipirrol, que havíem posat un vídeo en el qual, després d'haver carregat el condensador durant 5 minuts, van comprovar que si l'aplicàvem en una resistència, és a dir, a un molí o a un ventilador, podia mantenir constant la seva energia durant 2 minuts 16 o aproximadament. Sí, després d'haver-lo carregat 5 minuts, com van dir, el van deixar a una resistència i va continuar rodant el ventilador durant 2 minuts 16 aproximadament, que està bastant bé perquè era quasi la meitat del seu temps de càrrega. Sí. Fins que es va parar. I després, per últim, de les propietats del polipirrol, és a dir, la seva funció de la caracterització és veure les seues propietats i característiques. Aleshores, el que veiem així va ser el que vam crear i segons els mestres que van tindre el laboratori van dir que abans mai havien fet aquest tipus d'experiment amb un polipirrol que actuara com un supercondensador i els resultats per a nosaltres van ser bastant gratificants, ja que en quant a la càrrega estava bastant aproximant-se a les piles d'hidrogen i les de metanol, és a dir, tenim un 10,12 que s'aproxima al 16, que està bastant bé, i el que sí que es dispara és a la potència, perquè té un 1700 comparant amb el 0,29 i amb el 2,25. Aleshores, tenim un bon supercondensador perquè és bo tant a la càrrega com a la potència. Bueno, i ahí es veu que és ixe cercle només el que ha sigut capaç de moure el ventilador durant 2 minuts. I ara jo vaig explicar la síntesi electroquímica en la que no vam afegir cap producte, només teníem el monòmer anilina en una dissolució 1 molar de sulfúric i 0,2 molar d'anilina, amb el qual vam aplicar la diferència potencial per a obtenir el condensador que era la polianilina, adherida sobre una fibra de carboni. Ahí vegem l'estructura que presenta, que són les boletes blanques és la polianilina que queda adherida sobre les fibres de carboni. I ahir veig en l'estructura de la polianilina és aquesta, encara que quan s'oxida canvia un poc la seva estructura d'hidrogen. I aquest és el muntatge. Tenim una cèl·lula en la qual tenim la dissolució de polianilina i li apliquem la diferència potencial prèviament havent-li buidat l'oxigen perquè l'oxigen és oxidant i no volien que interferia en el procés. Fent les connexions requerides es veuen els tres electrodes connectats, el treball, el contra i el de referència, per a controlar el procés i saber els valors que van fer. Quan ja hem obtingut el teixit de fibra de carboni amb la polianilina adherida, ens tocava caracteritzar-la, és a dir, semblant al polipirrol. El posem en aquest recipient, que és una cèl·lula tipus sàndwich, la comprimim i tal, fem les connexions requerides i l'analitzem en el potenciostat galvanostat. Mitjançant la voltometria cíclica, realitzem diversos cicles, ahir es veu la línia blava, en el cicle 5, és a dir, cada vegada que anàvem fent un cicle, les curves que apareixen s'anaven pronunciant. Això ens mostra clarament els diferents estadis d'oxidació que presenta la polianilina. Començant amb una diferència de potencial entre menys 400 mil·livolts fins a 500, veiem que va augmentant la intensitat, fins a arribar als 100 mil·livolts més o menys, en què apareix un pic destacat
i aquest correspon a l'estat de meraldina, que és el que millor conductor és i, per tant, un dels més interessants. Seguim avançant i obtenim diversos estats d'oxidació. I després, quan reduïm, doncs apareix una altra, que és la leucomeraldina. Bueno, com és que acaba darrere? Ah, vale. La línia negra, no l'explicava, i és la de teixit de carboni, que és útil perquè així podem comparar com seria si, en comptes d'haver impregnat la fibra de carboni amb la polianilina, l'haguem posat només amb la fibra de carboni. I és que la fibra de carboni és una espècie de condensador ideal perquè no es carrega quan li afegim la diferència potencial. Veiem que forma una espècie de quadrat, és a dir, l'oxidació pareix pràcticament inalterable i la reducció també. Amb la polianilina sí que veiem aquestes curves que el que això és bo perquè aconseguim una major intensitat amb el mateix material, canviant només, afegint-li només un teixit. I així tenim les curves de càrrega i descàrrega. El que vam fer va ser posar el teixit de fibra de carboni impregnada amb polianilina i, altra vegada, una diferència potencial, com vegem a l'eix vertical, també entre menys 400 i 500 mil·livolts, i vegem que es carrega i es descarrega, es carrega i es descarrega a mesura del temps. Què vegem? Comparant el panis la polianilina. Les curves de la polianilina no són triangles perfectes com les del carboni. Això vol dir que el carboni es carrega i es descarrega a una velocitat determinada i la polianilina es carrega i es descarrega a una menor velocitat, tarda més a carregar-se i a descarregar-se. Això vol dir que si carreguem un teixit de polianilina anem a tardar més temps, però després anem a descarregar-lo en més temps. Per tant, és bo perquè un condensador, la seva funció és alliberar l'energia i la polianilina la descarregaria en més temps, tardaria més a descarregar-la, que és el que volem aconseguir al fi i al cap en aquests materials conductors. Bueno, ahí dalt està la polianilina 141 faradis per gram i el carboni sense impregnar 115 només. I així tenim una altra curiositat. Que és el canvi de color que presenta la polianilina quan li apliquem la diferència de potencial. I és que, com presenta diversos estats d'oxidació, emeraldina, leucoemeraldina, doncs canvia de color per la seva estructura química, canvia de color, comença en un verd claret i va avançant fins a adquirir unes tonalitats més blavoses. A veure si puc avançar un poquet. Veus? Així és blau. Això bueno, és una curiositat i que podria presentar algunes aplicacions en un futur, encara que tot això s'està investigant i tractant de millorar i aprofitar-ho. I ja està. Volíem agrair aquesta setmana als mestres que ens han estat acompanyant, tot l'equip que ha vingut amb nosaltres i que hem passat una setmana molt, molt bona, sí, inoblidable realment, i res més, agrair a tots vosaltres la vostra atenció i si teniu alguna pregunta. Bueno, sí, també, com ha dit Quique, agrair als professors, quasi teníem més professors que alumnes eren i la veritat és que hem estat molt còmodes els 4 dies que hem estat i hem après un montó de l'interessant món dels supercondensadors que mai havien tocat, aleshores estem molt contents. Moltes gràcies.